Bé, jo demano a tothom aquest diumenge que estigui a casa, que no tingui res a fer o que tingui alguna cosa a fer, que vingui a la cursa, del Mulla't i corre, perquè tots ens hem de mullar per una causa com és l'esclerosi múltiple. Canalla, diumenge 26, la cursa pel Mulla't i corre. Val la pena, us ho passareu bé, fareu amics, us cansareu bastant, suareu la samarreta, però val molt la pena. Sereu molt feliços i donareu una gran empenta a la Fundació Esclerosi Múltiple. Jo recomano que vingui tothom a córrer, perquè qui no vingui quedarà convertit en conill.